Ha fet només 11 caramboles, una mitjana de 1,2. I Dani Sánchez ja el tenim a punt per enfrontar-se a Eddy Leppens, el campió belga, que ha guanyat en la primera partida Sergio Giménez amb una mitjana del 2. I hem de recordar, Miquel Casademunt, que avui tenim doncs, davant la repetició d'una final de la Copa del Món. Correcte. Que vam narrar aquí a TV3. L'any 2010. I que va guanyar Dani Sánchez. Dani Sánchez, sí. Va remuntar 2 sets en contra a Luiskil, Holanda. Va ser un partit memorable a 5 sets. Sí, sí. I sembla que serà Leppens qui tindrà l'opció d'obrir aquesta final ja al Ciutat de Barcelona, que viu la 15a edició. Comença partida Leppens. I veurem Leppens, que suposo que tenir ganes de fer un bon partit davant de Dani Sánchez. Per descomptat, és un gran competidor. És un jugador que, a més, ho hem estat comentant aquests dies, juga cada cap de setmana en diferents lligues, a diferents països. O sigui, la seva vida és el billar. De moment, sense problemes, obrint aquesta final. Ja en la jugada de sortida no és el problema culminar la carambola, sinó l'emplaçament resultant. Aquí evita el retruc, tercera banda. Juga poca bola, una voltada. Dues. Dues caramboles de sortida. Permeta'm que recordi els jugadors que han... Sí, que ho tenien pendent. Sí, que ho tenien pendent d'abans, que han completat la llista fins a 10. Els 4 jugadors del Club Villar Barcelona, Xavier Minguell, el Marc Maimó, el Jordi Limones, i de la Comunitat Valenciana el Javi Palazón, de la madrilenya el Rubén Legazpi, que si recordem va ser el jugador que va jugar la superfinal l'any passat. 3. I un altre gran company i amic, en Xavi Yeste, jugador del Club Villar Sants, que sempre han tingut una grandíssima relació amb el Club Villar Barcelona. De moment ja en porta 3 el campió belga, que sap que si avui ha de derrotar Dani Sánchez de casa, ho ha de fer desplegant un billar de molt nivell. De moment recordem que té una part desfavorable, que és que si empatessin, qui diguéssim que guanyaria per promig seria en Dani. Però ha començat molt fort, ja en porta 4. Queda molt encara, però a 30 caramboles has d'anar molt en compte. Veiem que el nivell és extraordinari. Té una altra voltada, bola no massa difícil per aquest nivell. La busca directa, 3 bandes justes, la vermella va avançant cap al racó. 5. Cinquena carambola d'atacada per Leppens, que recordarem en la primera partida ha aconseguit una atacada de 7 i una de 6, a més de 2 de 4. Busca la 6a. Voltada, molt fina, sembla que ha tocat massa bola. I aixeca la mà, ja veu ell que ja no, això no rutlla. 5, Leppens. Pels pèls, Leppens se'n va a la banqueta. Tenia encara alguna esperança que a l'últim moment l'efecte que tanqués una li donés la carambola. Ell ja ha vist, és el mateix que hem comentat abans. Ell ja ha vist en el moment de tocar la bola que n'havia tocat massa. No és aquesta un emplaçament gens fàcil pel Dani. Juga en canvi d'efecte. Atenció. Sembla que ha tocat 0, poca bola. Sánchez. S'escapa. Era una jugada molt bonica. Un atac important. Amb molta penetració de bola. Aquí veiem l'impacte. Però s'ha escapat. I torna Leppens, el campió belga. Sembla que juga una abans banda. Sí. Doncs molt bé. Molt bé.
Quan les bandes no surten, has d'inventar-te-les, en aquest cas. Sí, era difícil. Si jugava... En aquest cas, buscant l'abans banda. Si hagués jugat una cabanya, hagués tingut retruc. Passant fineta a la vermella, i a partir d'aquí, ja compartint la carambola més assequible. Sí, 6-0. Juga una cabanya molt fina. La bola groga suposo que no es bellugarà gaire. Buscant la tercera banda. Ha tocat massa bola. I li passa per la corbata. S'escapa. Lepens. La bola Lepens, per tant, 6-0. A veure si el Dani entra ràpidament en acció. Hauria d'estar ja una mica calent, després del bon partit que acaba de fer contra Sergio Jiménez. Però a vegades en l'esport només una petita pausa et fa tornar a començar de zero. L'esport és això. A vegades pots jugar un partit, això ens passa a nosaltres, jugar un partit sensacional i després en fas un altre seguit i és un desastre. Té poca memòria l'esport. Podríem dir així. Ui, sembla que ha tocat una mica massa de bola. Se'n va ja cap a la cadira Dani Sánchez. 0, Sánchez. 6-0 de moment al marcador. I Lepens ara, que intentarà obrir més forat. No sé si ho podrà fer, el que sí que us farà és intentar-ho, això segur. De moment s'ho mira, perquè les dues boles contràries li han quedat força juntes, i no sé si Miquel està buscant ja la línia del bricol, pel que sembla. És complicat. Tot i... Sembla que sí que està buscant un bricol, però l'atac, atacar aquesta bola seva contra la banda, tan a prop de la banda, ho complica tot una miqueta. Si et passes d'atac, et tanca... És delicada, és molt delicada. Ho veurem. Una. Sí, senyor, molt bé. Jugada de gran qualitat. Gran jugador. Veurem com toca de fina la vermella. L'angle era el bo. Aquest i això li permet fer la carambola. És el que estava mirant abans amb el tac, buscant la línia que ha acabat fent. Sembla que té una cabanya també una mica dominada. 7-0. Evitant també el retruc de la vermella i la groga. Rotació. Dues. Perfecte. Eddie Lepens, que porta el turbo. 8-0. I confiem que el Dani pugui tenir temps de reacció. Home, tots els que coneixem en Dani sabem que ho provarà. Perquè en el billar, quan estàs assegut a la banqueta, no pots fer res. Està clar. No, a més són jugadors, tant ell, tant l'Edi com en Dani, amb tacades importants. O sigui, no els espanta fer tacades de 10 o superiors. De moment, la millor tacada ha estat de 7. I Lepens continua endavant. Doncs aquí tenim la novena. 9-0. Hi ha una certa preocupació ara mateix. Cabanya curta, la vermella, hem de mirar on acaba. Deia que hi ha preocupació aquí al Museu Olímpic perquè el partit no va per on el públic local esperava. Però esperem, insistim, com deia ara el Miquel, que és a damunt, la ràpida reacció del Dani. Tirarà contra la banda curta, llarga, l'angle de dalt. Veiem si porta l'efecte suficient. Sembla que ha tocat un pèl massa de bola. Doncs s'escapa. Un pèl massa de bola. Lepens. 9-0. Vinga, Dani. Esperem ara que obri ja el seu marcador. En aquesta final del 15è Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona de billar a tres bandes, un clàssic dels Nadals a Catalunya ja. Juga una abans banda. I perfecte. Ara el públic l'anima. Jugada molt plàstica. D'aquelles que per falta d'una banda doncs te la crees tu fent una abans banda. És una carambola que agrada molt de veure. 9-1 en el marcador.
Aniria bé ara una tacadeta. I una volta de cinc bandes. Atenció. L'angle de tornada. No ho veu clar. Hi ha perill de retruc? Una. No. Doncs s'ha escapat. S'ha escapat. S'ha escapat i ha deixat una molt favorable. Veiem la repetició, com ha anat pels pèls. El retruc també hauria pogut ajudar una mica, però els astres aquesta vegada no s'han coordinat. Ara és Lepens qui busca aquesta voltada, molt fineta, molt suau, voltada, sense problemes, com deia el Miquel. El Dani li havia estat, li havia deixat una bona situació. I ja el marcador tenim 10 a 1. I Lepens, a més, continua amb el tac a la mà. De fet, Miquel, no estem massa acostumats a veure el Dani patint. Bé, és el que té l'esport. No podem oblidar que ve de 2 mesos d'estar parat. Aleshores, bueno, costa agafar el ritme de competició. El feeling, el feeling. I davant tenim un Lepens que està molt fi. Aquí mateix ho ha demostrat en aquesta jugada de ziga-zaga. Jugada que requereix un gran control. Molt bé, aquesta es fa gran, perquè si no la fas per la banda llarga de baix, diguéssim, la pots fer per la de dalt. Té dues arribades. Però molt ben atacada, molt ben jugada. I el marcador, mica en mica, es va obrint. 11 a 1. Jugarà una voltada de 5 bandes, va buscar el racó aquest que ens queda aquí a l'esquerra. Ha carregat molta bola. No hi ha hagut retruc. Dues. I s'escapa. Lepens.